Sí, però que em reafirmo que el Gato Verde és el restaurant que hi ha a l'entrada del Teatre de Granollers i també és un bar. Els Quatre Gats era un cafè i hi havia molta vida cultural i va marcar la vida cultural d'aquest país. I el Gra és el bar d'un centre cultural al vell mig de Granollers i també és un bar i s'hi fa una obra social i s'hi fa una obra d'inserció molt important. És per això que cedir un espai municipal que després, a més, pressupostàriament, moltes vegades ens és una llosa perquè s'ha de reformar i perquè s'hi ha de fer una inversió pública, això ha de tenir un feedback, això ha de tenir un retorn a la població. És per això que sí, que es fan moltes coses, Raül, però que tampoc podem mirar-nos al melic tot el dia. Sant Celoni, us ho he dit moltíssimes vegades, Sant Celoni s'ha d'exigir més. S'ha d'exigir més, perquè després és molt fàcil dir que som la capital del Baix Montseny.